La volta al món a peu, dia 99. Avui no he fet el paripé, no passa res. Moltíssima humitat. No tant de fred però no tant, però sí que sense ploure està tota la tenda xopa. Xopa i tot això xop i fins i tot a dintre ha agafat una mica d'humitat, està un pèl humit al terra, normal. Res, són les 7 menys 10. Per aquí això és tard. O sigui, jo hauria de començar a caminar a les 6, perquè les 6 és l'equivalent de 7 a les 7 de Catalunya. I començar a caminar a les 7 és bona hora. Aquí ara vindrien a ser les 8 menys 10, per la posició del sol i tal. Però bueno, tu, mira, ja és el que hi ha. He dormit bé? No perquè, no ho sentiu? Hi ha un gos, tota la nit el gos bordant, tota la nit. Però, mira, jo estic aquí lluny del poble, Però els que estan al poble, tota la nit sentint el gos bordant. Ostres, tu. Vinga, anem cap a Albània. Sortim i mireu què acabo de veure. Vaig saltar per aquest mur de pedra seca i resulta que no ho vaig veure, però la tanca aquesta estava oberta, bueno, més aviat trencada. I jo penso, ostres, si arriba ni el pagès, es pensa que jo he trencat la tanca. Puc sortir tranquil·lament. Avui, dia 8 de març, dia de la dona treballadora. Bé, doncs, això es felicita, felicitats, o que tingueu un bon dia, bueno, ja serà el dia després, que tingueu un bon dia. Les dones que miren el canal de YouTube, les 4 que ho mireu, no sou 4, però clar, sou minoria, la majoria són homes. Tinc estadístiques de tot això, És a dir, jo no puc entrar al vostre usuari i dir tu ets home o dona, no em surt això, però em surt una estadística global de tot el meu públic. Algun dia us ensenyaré, si voleu. Bueno, mini poble del dia, que és una rotonda. Bàsicament aquest poble és una rotonda. Tenim fleca, tenim un bar, tenim una altra fleca i tenim un segon bar. Bueno, Montenegro en aquest sentit bastant bé, Millor que Croàcia. Està tot obert. Anem a fer un cafè, va. Bé, les 11 a 1 quilòmetre de la frontera, més o menys, caminant per, camps i cases per aquí desperdigades d'aquesta zona de Montenegro. Montenegro ha sigut un país que hem estat només 5-6 dies i, si no m'equivoco malament, algú em corregirà, és el país més petit que estaré, el país que estaré menys temps de la volta al món a peu. Això si no contem els països en què he estat menys d'un dia, com Bòsnia, Eslovènia i Mònaco. Diria que per la resta és el país que estarem menys. Bé, fem un petit resum de Montenegro del que m'ha agradat més, el top 3. Doncs mira, el 3 seria les ciutats. Ciutats històriques, Kotor i altres ciutats que hem trobat, monuments, tal. Molt maco, no he investigat molt de la història tampoc, he fet com petites pinzellades, però m'ha agradat, ben conservat i xulo. 2. Els camins estan molt ben marcats, m'ha sorprès perquè és un camí, un país que jo no tenia molt com a destí de senderisme i la veritat és que hi havia zones que havies de passar per entremig, saltar per murs de pedra seca, tal, i estava tot perfectament indicat, molt millor que molts punts del Pirineu, De veritat ho dic. Això seria el segon que m'ha agradat més. I el número 1, el que m'ha agradat més d'aquest país és la gent. He passat pocs dies, tampoc he interactuat massa, però mira, avui ja m'han preguntat 2 persones que d'on vinc, que què estic fent, i la gent, sense somriure massa, que és l'habitual d'aquesta zona del món, doncs molt bé, és simpàtica, s'interessa i tal. Montenegrins, molt bé. Com a punt negatiu, no destacaria potser negatiu, però clar, diries, ostres, Enric, et va agradar molt la platja i la costa de Croàcia i de Montenegro, no has dit res d'això, no? Bé, hi havia zones de la costa de Montenegro que eren molt xules, però
hi ha una cosa que potser no he ensenyat gaire, que és que tot el tema del turisme aquí a Montenegro és una mica un turisme més de vinga, restaurant, bar, cervesa, casino i, bueno, platja, tal, però a Croàcia era com... estava millor, no? Un punt més autèntic, diria, aquí, la part de costa, bueno, molt restaurat, molt d'això, massa organitzat, potser. Bueno, tu. Però bé, recomano venir a Montenegro, m'ha agradat i tornaria. Molt bé, darrere meu la frontera entre Albània i Montenegro. Com he dit a les anteriors fronteres, no gravaré, per si acas. I bé, com a les altres fronteres, primer toca sortir de Montenegro, presentaré el DNI per sortir, igual que vaig fer per entrar, i per entrar a Albània presentaré un document, en aquest cas intentaré amb el DNI també, doncs si no serveix, trauré el passaport, en principi amb el DNI serveix, i llavors entraré a Albània. No hauria de ser més complicat. Per cert, veig molts cotxes aquí, aparcats al voral, no acabo d'entendre per què. L'he preguntat a la intel·ligència artificial, que molts cops s'equivoca, i m'insinua que el motiu podria ser que aquests cotxes no tenen el permís adequat per creuar d'una frontera a una altra l'assegurança, llavors ho deixen aquí, doncs hi passen caminant i ja està. Ni idea. Ni idea. Podria ser, ho deixen aquí, passen caminant i una altra persona el recull a l'altra banda i així s'eviten haver de tenir una assegurança pel país següent. Frontera molt diferent a la de Croàcia i Montenegro. En aquesta no només estaven a prop la sortida de Montenegro i la d'entrada d'Albània, sinó que era la mateixa oficina. I quan el de sortida de Montenegro ha acabat amb el meu DNI, li ha llançat, l'ha fet fiu, i l'ha tirat a la taula del costat, a la taula del davant, el d'Albània, que ha introduït les dades molt més lentament, el programa d'Albània molt més lent, el de Montenegro ha sigut pim-pam, ok, pum, i ja està, i he passat. Ja estic a Albània, welcome to Albània. Bueno. De moment igual, evidentment. País molt desconegut, un país que s'ha ficat molt de moda últimament per viatjar, diuen que és molt maco. Tinc referències d'un amic que va venir fa poc i li va encantar. Home, jo no aniria als punts turístics clau, tipus muntanyes increïbles i llacs increïbles, que això crec que està més a l'interior del país, jo aniria més per la costa fins a Grècia, però bueno, jo crec que pot estar xulo, no? No ho sé, ja veurem. Bé, estem just al costat de la frontera. Primera impressió del país, dolenta, perquè la primera persona que m'he trobat és una dona que m'acaba de trobar fa uns segons que em demanava diners. Em parava a la mà i em demanava diners, això sempre mala opció. Bueno, hi ha un supermercat aquí, no sol ser bona idea, no? Els supermercats que hi ha a prop de la frontera deuen ser més cars, però anem a provar, a veure què hi ha. Mireu què m'he comprat. Us veu? Què us sembla, tu? La bandera d'Albània. A veure si així els hi caic millor a la gent. I bueno, i un Sprite per celebrar. Bueno, Sprite no, l'equivalent. Per celebrar que estem en un nou país. Cada cop que has visitat un país, ja sabeu que el recomanable és aprendre les 4 frases en l'idioma local, especialment si vas a peu, perquè vas a llocs rurals molts cops on no parlen anglès. I ara estava comprovant com són les típiques frases en albanès, no? Hola, bon dia, gràcies i adeu. Que complicat és aquest idioma, tu. Mira, hola és përshëndetje. Una paraula, përshëndetje. 4 síl·labes per dir hola. És complicat de nassos, tu. Bueno, avui aprendré përshëndetje i demà, si tal, ja aprendré gràcies. S'escolta? S'escolta? És una mesquita. Això suposo que és la crida a la pregària o... bueno, no ho sé, no us enganyaré, no ho sé. Però Albània, en principi, és un país musulmà. Dic en principi perquè a la pràctica, bueno, la majoria de dones no porten el vel i, bueno, no és el típic país musulmà que ens imaginem, no? Veig també una església catòlica allà, bueno, no ho sé. Però sí, ja n'he vist 4 de mesquites, I porto menys d'una hora en aquest país. Bé, ja porto unes hores aquí i això és bastant wild. És bastant diferent. Përshëndetje. Përshëndetje. Hello. Crec que és l'única paraula que sé i no sé si la pronuncio bé. Tothom té gallines aquí, és molt rural.
està una mica brut, tal com havien avisat. La gent que va en moto va sense casc. Mira, ara un amb casc, em deixarà malament. La gent saluda, està bé. Crec que ens ho passarem bé en aquest país, Ara, de moment, avui, al ser diumenge, poca gent. La gent està enfeinada amb lo seu i, a més, és l'hora de dinar. Creuant el pont peatonal que m'ha de portar fins al poble, ciutat de Shkodër. Havia pensat demà en agafar-me un dia de descans, però em sento bé físicament, està fent bon temps, bon dia, per tant, caminaré demà. Simplement, avui acabo més o menys de caminar a les 3, 3 i pico, i demà sortiré tard, per tant, doncs, faré un parell de dies més curts i ja està. Bueno, impressionant riu, muntanyes nevades, un castell. Es nota que és un país dur, no semblant a l'Europa occidental, però, ostres, té les seves parts maques, de moment. Doncs ja està. He arribat a aquesta habitació. No era la més barata, no? Perquè les imatges de les més econòmiques eren dures, i ja que n'agafo una de tant en quant, com a mínim que no sigui infecta, està bé aquesta, està bé. D'acord, 29 quilòmetres, 2 cafès, 2 refrescos. He parlat, diria que amb ningú, però m'he saludat amb diverses persones. Això de, què tal, una conversa així que no s'entén molt bé, podríem dir, posa-li 4 o 5. I de diners, doncs, 2 euros de l'esmorzar, 2 euros de 2 refrescos, 3 euros de la bandera, 20 euros d'aquesta habitació, i ara aniré a tallar-me el cabell. Primer em dutxaré i després aniré a tallar-me el cabell, o potser demà. Però bueno, ja ho conto com els calés del dia de demà i ja està. Molt bé, estem a Albània. Ja us he dit abans, però cada país que creuem sempre diem ara comença l'aventura. Per les poques hores que porto aquí, puc dir que aquest país pot ser agradable i desagradable en algunes coses. Mira, és un país pobre, en general, comparat amb la resta que hem estat, no? He vist uns cotxassos, però moltíssims, molts Mercedes-Benz. M'han dit que aquí hi ha molta màfia. Bueno, suposo que tindrà part de motiu, això. Hi ha una mica, trobo, l'actitud també dels xulitos que volen cridar atenció i volen que els hi facis cas i tal. Aquesta gent, bueno, el millor és ignorar-los o fer així i ja està, adeu, perquè no en recordeu de fa molts anys que hi havia aquesta gent que eren com uns buscarraons? Crec que aquesta gent ja no existeix. Aquesta gent ja com que ja ha desaparegut, no? Una mica del paisatge. Eren aquests que buscaven de, què passa, Els hi miraves, tal, això ja no passa. Però jo crec que aquí hi ha una mica d'això. Simplement, bueno, és qüestió d'ignorar-los si veus que van d'aquest rotllo i ja està. I si van de simpàtics, doncs perfecte, simpàtics. No ho sé. A veure com va. Fem una foguera. Pregunta que em fa moltíssima gent. Estàs anant a una zona de conflicte, bla, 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 tema Iran, tema Estats Units, tema de la guerra. Val, no, en principi això no m'afecta. No m'afecta perquè la meva intenció inicial, al principi de la ruta, era anar cap a Iran, però ja de seguida vaig veure que no, que això no ho faria perquè Iran ja no és d'ara, sinó de fa l'any passat, que està una mica problemàtic. Per tant, tinc dues opcions. L'opció 1 és anar fins a Geòrgia, Azerbaidjan, o sigui, Turquia, Geòrgia, Azerbaidjan. Aquesta part seria comú per totes les rutes, aquesta part no, ara mateix no hi ha guerra aquí, no hi ha cap problema. No, és que Turquia està molt a prop d'Iran. Turquia viuen desenes o centenars de milions de persones i és un país que no està passant res ara mateix. Està a prop d'Iran, sí, però no hi ha guerra. Geòrgia tampoc i Azerbaidjan tampoc. I crec que hi ha un dron que s'ha estavellat a Azerbaidjan o alguna cosa així, però bueno, res.
Si s'extengués cap a aquesta zona, que en principi no hauria de passar, doncs ja ens ho replantejaríem, no? Però de moment no. Llavors, a partir d'aquí tinc dues opcions. Opció 1, anar per Centre-Àsia, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, petit tram de la Xina, Pakistan i després entrar a la Índia. Tota aquesta zona de Centre-Àsia és tranquil·la, no hi ha problemes de guerra ni de res. I l'altra opció sempre ha sigut agafar un avió des de Tbilisi o Bakú i saltar-me tot el Centre-Àsia i anar directament a Pakistan o a la Índia. Aquesta és una opció, independentment de la guerra o no, sempre està sobre la taula i tal. De moment no afecta en res. Els països de Centre-Àsia no és el mateix. Clar, hi ha gent que no sap molt de geografia, jo ho entenc. Jo la tinc memoritzada al 100% perquè la meva ruta la porto estudiant fa anys, però entenc que vosaltres hi ha gent que no la té memoritzada, aquesta zona del món. Encara que geogràficament pugui semblar que està a prop, Tajikistan d'Iran, realment és que de veritat no estan a prop i no té res a veure aquests dos països i no passa res. El conflicte està a l'Orient Mitjà, d'Iran cap a baix. Agafeu un mapa, mireu la zona aquesta, diran cap a baix, hi ha problemes, però diran cap amunt no. Una altra pregunta que em fan és si m'agrada veure'm a mi mateix als vídeos. Sí, m'agrada tornar a veure els meus vídeos si els vídeos m'han quedat bé i m'han agradat. Malauradament no tinc temps, no tinc temps de tornar a veure els meus vídeos perquè és que apenes tinc temps d'editar-los, no? Quan els estic editant és quan els estic veient. I si quedo malament, doncs no m'agrada, i si quedo bé perquè els plànols són guais i les coses que dic no m'entrebanco i estan bé, doncs m'agrada. Al principi no m'agradava, ja fa anys que faig YouTube, però suposo que se m'ha passat la vergonya o el que sigui. Algun dia potser es podria fer una marató, un binge watching, que es diu en anglès, una marató d'Enric Adventures, de la Volta al Món a peu, és a dir, un directe mirant tots els capítols i jo reaccionant a ells en directe, sense pausar ni res, parlant a sobre. Però crec que serien massa hores de directe, perquè clar, és que cada dia 10, 15, 20 minuts, al final sumes i no sé quan devem portar ja, però hores i hores i hores, no m'ha arribat ni al dia 100. I per últim em pregunten si la tenda es pot obrir des de fora. Sí. Entenc que ho pregunten pel tema de seguretat, per si em fa por que... Però si algú vol venir a fer-me mal, el menor dels problemes és que la tenda es pugui obrir des de fora. Si algú ve amb un ganivet per dir alguna cosa, pot rajar la tenda i fer-me el que vulgui. Però de veritat que això no passarà, que podeu mirar qualsevol altre aventurer que hagi fet aquest tipus de coses i és que no passa això, no ve la gent per la nit a rajar-te, d'acord? I si algú vol fer-te alguna cosa, és molt més probable que et passi durant el dia que quan estàs amagat a la nit a la tenda i jo què sé, t'atraquin d'alguna manera o altra, saps? Però a la tenda no. I el tema dels animals, els animals tenen més por de nosaltres que nosaltres hauríem de tenir ells. És a dir, ells no s'aproparan a la tenda a menys que olorin menjar i tinguin fam. Llavors el que s'ha de fer és treure el menjar de la tenda. Això em va fer una pregunta fa poc, el tema del menjar. Ara els últims 2 dies o 3 sí que l'he tret fora de la tenda i l'he penjat d'un arbre, però tampoc cap animal s'ha apropat ni res. D'acord, això és tot. Demà seguim. Demà, dia 100, vaig a dutxar-me i a tallar-me el cabell. Bona tarda.